És el moment desitjat durant els dos últims anys en què Tarragona ha competit a l'EVA i possiblement el debut davant l'Ardoi dictarà què passa durant la resta d'un llarg cap de setmana que comença demà dijous. Que hi ha gent com Ferran o David que ja han viscut situacions aquestes que ho tenen més controlat i els he demanat també que em donin un cop de mà aquí dins del vestidor. Però bueno, el més important per nosaltres és disfrutar-ho, perquè ningú ens ho deia a principi de temporada que estaríem així, i per alguns dels joves això és una experiència que igual ara no la valoren tant, però quan passin el temps això t'ajuda moltíssim a fer-te com a jugador. Estudiantes i Algesira seran els següents oponents dels blaus, que no es consideren favorits. Jo sincerament crec que el rival a batre és Algeciras, perquè al final ho acaba fent a casa seva, té un equip molt bo, ells esperen ficar moltíssima gent allà, estan parlant de ficar 2.000, 3.000 persones allà. Jo crec que la pressió és més seva, no? I atenció, perquè aquesta podria ser l'última vegada que veiem Berni Álvarez com a màxim responsable de la banqueta del Serrallo. Ocupa la banqueta des de 2010, un total de 9 temporades repartides entre l'Eport, l'Ep Plata i Lliga EVA, i en què el balanç entre victòries i derrotes és positiu, malgrat les contínues dificultats econòmiques del projecte. Ara Berni vol situar l'equip a la Plata. En una fase a 3 dies és difícil que no arribis al final amb alguna opció, no? Sigui per quedar segon per jugar el dia següent, sigui per quedar primer, és difícil que no arribis amb alguna opció d'algú. Esperem arribar amb les màximes opcions. És això la idea que tenim, que l'últim dia estiguem amb les màximes opcions possibles. No? No hi ha cap baixa i l'expedició descansarà a Los Barrios, a menys de 9 quilòmetres d'Algesires. Gestionar l'esforç serà providencial per assolir, d'aquí a 3 o 4 dies, la tornada a La Plata.